aquest concert és específicament un homenatge de, la, de part de la gent que han participat en aquestes, quatre produccions, i un homenatge amb el, amb el mestre, no? I en fragments del Sweeney Todd, fragments de la Little Night Music, fragments del Follies i del Golfus. Hi ha un vídeo amb dos o tres números, tot gravat, bueno, un vídeo fet a Mèrida l'any 93. Jo he escollit els temes, si està ben escollit, doncs, que bé que ho he fet, si està escollit malament, doncs que malament que ho he fet, no? Sempre es trobarà a faltar alguna cosa. Però he intentat que hi haguessin cançons representatives dels quatre musicals, i tant individuals com col·lectives, i que estigués bastant compensat. Hi ha molts highlights de totes, vull dir, és evident. Sis peces del Sweeney, unes sis peces també del Little, i no sé si cinc o sis també del Follies, una cançó que no és de cap dels musicals aquests, i un putpurri, una peça del Golfus de Roma. 11 professors músics dirigits pel Pep Pla de Llorenç, molta gent, ja alguns van estar a Golfus, molts, la majoria ja eren a l'orquestra base del Sweeney Todd, alguns es van incorporar al Little Night Music, i alguns van estar a Follies, encara que la majoria de músics de Follies eren de Madrid, perquè es va fer a l'Espanyol i després a Peralada dos dies, però amb tot l'elenc pràcticament de Madrid. I bé, i després hi ha 21 cantants, dones, homes, actors, actrius, cantants d'òpera, de musical, de tot, i tothom ha participat en una, dues, tres o les quatre obres. Ha sigut el més fàcil del món. Fins i tot alguna gent, amics i grans professionals que no han participat en aquests muntatges, però sí en altres musicals, siguin del Sondheim o no, gent que jo estimo molt i que els tinc una gran consideració artística, em van dir, home, doncs si vols participem. El que passa que, tal com han anat les coses, vull dir, no ha pogut ser. Jo, més endavant, si fem un homenatge més ample amb el Sondheim, doncs mira, però aquí hem optat, no es podia optar d'altra manera, doncs per donar una mica prioritat a la gent que sí havia estat amb aquests quatre muntatges, i a més que tenien moltes ganes de fer-ho i que l'assumpte no dona per més. L'últim contacte va ser quan la pandèmia, a part del dia del seu 90 aniversari, que també li vam felicitar, i vam estar veient el que vam muntar allà, però l'últim contacte directe va ser quan vam gravar cadascú des de casa seva el pròleg del Sweeney, músics i cantants, li vam enviar i ens va contestar de manera molt afectuosa i molt carinyosa, com sempre. Aquesta és la història amb aquest geni. Fins que no va acabar la primera part, que va sortir dient, oh, fantàstic, això és fantàstic, i qui ha fet els arranjaments musicals? Diu, bueno, el director musical, vull dir que era el meu germà. Fantàstic, bueno, bum. I ja al final ja està recollit a les fotografies, no? Es va aixecar, va començar a picar de mans i de peus, va avançar fins a l'escenari, va començar a picar allà, a aplaudir, va pujar, en fi, va ser fantàstic, no? No, i després vam anar a sopar, el dia següent van dinar junts, vam fer una roda de premsa, home, afectuós, simpàtic, i a més, després de veure la funció, pues, estava com molt càlid, entusiasmat, parlant amb tota la gent de l'orquestra, els actors, les actrius, tothom, i molt bé, i després el que ha anat dient sempre, avui al llarg dels anys, no? Ell ha dit moltes vegades que era el Sweeney que havia somiat i que era una de les tres o quatre nits artístiques millors de la seva vida, artística, clar. I això és, bueno, és molt maco, és molt fantàstic, no? Jo diria que animo als productors privats i públics i a directors que facin Sondheim, vull dir, perquè és molt bo i té que tenir diverses mirades. Jo no em considero un especialista a Sondheim, m'agrada molt,
i m'agrada molt el tipus de musical que ell planteja, vull dir, perquè com a espectador em poden agradar molts musicals, però com a home de teatre m'interessa explicar certes històries i certes mirades que trobo sempre en les obres del Sondheim. A veure, jo tinc moltes ganes, jo tinc tres que tinc moltes ganes de fer, i els diré, vull dir, tres, podrien ser més, però tres segur. Un és Passion, l'altre és A Sunday in the Park with George, i l'altre, que tinc moltes ganes. I els tres els estem intentant moure, però són uns temps una mica difícils. Un altre dia explicarem per què, de dos bandes. Però... I després hi ha un altre que m'agrada molt, que és el Anyone Can Whistle, que em sembla fantàstic, també. O sigui que jo estic amb aquests tres. O sigui que si algun productor privat o públic li ve de gust, ja sap on soc, vull dir. I ho parlem moltes vegades, sí. Que moltes gràcies a la temporada alta i, sobretot, vull dir, moltes gràcies a nosaltres mateixos. Quan dic a nosaltres mateixos, m'estic excloent a mi mateix, però la gent, vull dir, les ganes que ha tingut de fer això, l'amor que hi han posat per fer això, per fer aquest homenatge, realment és emocionant. Jo en aquests dies d'assajos m'he emocionat molts cops perquè veure tota aquesta gent, que alguns ja portem 27 anys amb obres del Sondheim, aquí amb aquesta il·lusió, amb aquesta competència també, i perquè sona fantàsticament bé, això és molt emocionant, i moltes gràcies.